suposa que molts voldreu votar els tres, no, només un, clar. Jo votaria els tres també. Bé, he arribat al moment un poquet de les explicacions i del moment un poquet més formal dels discursos, després d'haver sentit els candidats. Demanem a l'alcalde de Sumacàrcer, el senyor Xema Pelaez, per favor, que pugi a l'escenari. Sumacàrcer i Xúquer tenen una història d'amor i odi. El riu ens ho dona tot, però malauradament en algunes ocasions també ens ho ha llevat. Enguany es compliran 30 anys d'aquesta terrible història que pesa sobre la ment i les consciències de molts veïns de Sumacàrcer de la Ribera, que és la trencadura de la presa de Tous. Però a pesar d'això, de les desgràcies i dels mals no sempre es refà i es sobreposa. I Sumacàrcer en els últims anys havia donat l'esquena al poble i creiem que era el moment de tornar a retrobar-nos en ella. Com ha dit abans la companya, els efectes d'aquestes catàstrofes prosseguiran i se sentiran durant anys i les nostres aigües també sofriran els efectes dels incendis. I a la possible contaminació de les pluges que arrosseguen les cendres hem d'afegir el perill d'erosió i de desertització de la zona, la qual cosa provocarà una disminució de la recàrrega dels aqüífers i al mateix temps un major risc de ribades, com ja va ocórrer fa unes dècades. Que es farà el nou pla de conca, que per cert s'havia d'haver acabat fa 3 anys i segurament encara tardarà 2 anys més a acabar-se. Precisament el debat d'aquesta qüestió serà una de les batalles més dures que ens tocarà lliurar a Xúquer, perquè som una minoria en la taula on se decideix. Una minoria però que darrere compta amb el suport de molts ajuntaments, de sindicats, d'organitzacions agràries, d'organitzacions culturals, ecologistes i socials, i amb el recolzament de tots vosaltres. I entre tots aconseguiu que Xúquer siga el que és. Esperem que els arguments científics que sempre recolzen les nostres opinions siguin suficients per contrarrestar el fort pes de les pressions econòmiques que van aconseguir que en el passat pla de conca en el que està vigent actualment. Gregorio López, Goyo, i Cipriano Escribano, Cipri, han estat dues persones que han treballat colze a colze des de l'Associació per la Conservació dels Ecosistemes de la Manxuela por un Júcar vivo, des de Cuenca fins a Cullera, front discursos i posicionaments demagògics que exploten els enfrontaments entre comunitats autònomes tan sols per a beneficiar els interessos privats. Gràcies, Paco. Moltes gràcies a tots i a totes vosaltres por la vostra hospitalitat. Estamos contentos de estar esta noche aquí. Da gusto de vez en cuando recibir algún premio porque Mosquetala recibimos casi todos los días. Es algo bastante, no estamos acostumbrados, la verdad, pero es muy agradecido. Realmente el trabajo de defender algo como es el río Júcar, que hoy nos une, ¿no? Se nos hace muy difícil. Se nos hace muy difícil, sobre todo en nuestra tierra, en nuestro entorno, ¿no? A mí me da gusto ver lo que... Si los bárbaros, ¿no?, de cabellos rojos apuntan sus lanzas hacia nosotros, ¿no? Era un poco la gente del norte que venía a desplazarlos de su tierra, de esas huertas maravillosas, de ese entorno absolutamente precioso que es el río Júcar. Y yo digo hoy que hay otros bárbaros, hay unos bárbaros que a lo mejor no nos desplazan del entorno, pero que a lo mejor sí nos dejan sin río.
nit ha estat vots en blanc 4 para José Alberto Comos, el antic president d'Aigua i Progreso i el director general de l'Aigua de la nostra autonomia, 26, per la Junta Central d'Usuaris del Vinalopó de la Cantina Marina Baixa, 63, i The winner is Serafín Castellanos, 193 vots. Si algú el coneix i fora tan amable, tenim este regal per a ell. Que visca Montaverner, ay, que visca Montaverner.